Hola, molt bona nit. Més de 40 persones s'han hagut de ser ateses avui arran d'unes estranyes olors. Al polígon industrial Rubí Sud, els afectats sentien, entre d'altres, picor als ulls, marejos i vòmits. D'aquests, a una quinzena els han traslladat al centre hospitalari a Cepello, mentre que els altres han estat atesos a la zona. Tots presentaven un pronòstic lleu. Podria tractar-se de clor, tot que no es descarta que pugui ser una altra substància com ara massilla per les finestres. Davant la situació, els bombers de la Generalitat de Catalunya han traslladat fins a 14 dotacions a la zona. Durant les primeres hores del matí han tallat els accessos al polígon, però cap a les 11 del matí s'han reobert el trànsit. No s'ha pogut constatar l'origen de les olors i les mesures dels bombers per detectar aquesta causa han estat negatives. Aquestes són una de les notícies més destacades en l'informatiu aquest dilluns, 28 d'abril de 2008. La resta de la jornada a la comarca ens deixen, entre d'altres, els següents titulars. Coincidint amb el Dia Internacional de la Salut i la Seguretat en el Treball, avui el conseller comarcal del Vallès Occidental i la patronal PIMEC han signat un conveni per a promoure accions de prevenció dels riscos laborals. La jornada de portes obertes Descobreix Sabadell va tenir lloc dissabte amb un alt nombre de visites. Els sabadellencs i sabadellenques van poder visitar diversos edificis emblemàtics de la ciutat, com per exemple l'Ajuntament, la Casa Duran, el Teatre Principal i la Torre de l'Aigua. El proper dissabte 10 de maig, Barberà del Vallès acollirà els primers Jocs Catalans d'Esports Adaptats 2008. Hi haurà competicions de 6 modalitats, com l'atletisme, l'esgrima, l'hoquei i la petanca. Ho dèiem en començar, més de 40 persones han hagut de ser ateses avui arran d'unes estranyes olors localitzades al polígon industrial Rubí Sud. Els afectats sentien, entre d'altres, picor als ulls, marejos i vòmits. D'aquests, a una quinzena els han traslladat al centre hospitalari a Cepello, mentre que els altres han estat atesos a la zona. Tots presentaven un pronòstic lleu. Podria tractar-se de clor, tot i que no es descarta que pugui ser una altra substància com ara massilla per les finestres. Davant d'aquesta situació, els bombers de la Generalitat han traslladat fins a 14 dotacions a la zona. Durant les primeres hores al matí han tallat els accessos al polígon, però cap a les 11 del matí s'han reobert el trànsit. No s'ha pogut constatar l'origen de les olors i les mesures dels bombers per detectar la causa han estat negatives. No marxem d'aquest municipi perquè aquest cap de setmana, més concretament dissabte, els veïns de Rubí es van veure sorpresos per un incendi que es va declarar al número 29 del carrer Lumière. L'incident va tenir lloc poc abans de les 4 de la tarda, quan al 7è pis de l'immoble on residia una persona amb síndrome de Diògenes va començar a encendre's. 22 dotacions de bombers van estar treballant tota la tarda per sufocar-lo i poc després, a les 7 de la tarda, l'incendi ja es donava per controlat. Tot i així, a prop de les 4 de la matinada, i amb imatges que veiem ara, el foc va revifar i els bombers van haver d'actuar una altra vegada. Afortunadament, però, no s'han hagut de lamentar ni morts ni ferits, tot i que l'incendi es va declarar a la porta A del 7è pis. Els pisos de la 8a planta també es van veure afectats. A més, recordem que durant l'incendi van ser desallotjats tots els veïns a l'escala i els al bloc colindant. Canviem radicalment de tema. El Consell Comarcal del Vallès Occidental i la patronal PIMEC han signat aquest migdia un conveni de col·laboració per promoure accions de prevenció de riscos laborals en el sector del comerç. Concretament, les actuacions es dirigiran a les necessitats de les micro, petites i mitjanes empreses a la comarca. El conveni es signa en una data rellevant, ja que avui és el Dia Internacional de la Salut i la Seguretat en el Treball. Segons l'acord, PIMEC, mitjançant el Consell Comarcal, oferirà un assessorament gratuït, personalitzat i confidencial en normativa de prevenció de riscos laborals a les empreses vallesanes. És l'anomenat projecte Prevent Pime. De la seva banda, el Consell posarà a disposició de PIMEC la informació als mitjans necessaris per facilitar l'aplicació del conveni. A més, el Consell Comarcal oferirà als ajuntaments de la comarca l'adhesió a aquest conveni per tal de beneficiar a les empreses del seu municipi. El president del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Antoni Rebolleda, ha volgut remarcar la necessitat de la signatura d'aquest conveni en l'àmbit dels riscos laborals al comerç. Suposarà la voluntat de fer de ròtula, que diríem, entre les organitzacions, en aquest cas empresarials i els ajuntaments, amb la voluntat de poder arribar a aquelles mancances que, en aquest cas, el comerç pot tindre cadascun de les nostres pobles i ciutats del nostre Vallès Occidental. Es signa un conveni perquè des de la PIMEC pugui donar suport a totes aquelles implantacions, coneixements i informació respecte al desplegament de la llei de riscos laborals que en els comerços s'hauria de portar a terme.
Per cert que el sindicat de comissions obreres al Vallès Occidental ha convocat aquest matí una concentració per reivindicar, entre d'altres, una millora en la seguretat al lloc del treball i alhora retre un homenatge a les víctimes d'accidents laborals. Des de Comissions Obreres reconeixen que en el passat any, exercici 2007, els accidents van disminuir, però tot i així denuncien que des de les mútues s'està fent una mala praxis a l'hora de diagnosticar malalties professionals. En aquest sentit, els sindicats catalans han proposat un pla per tal que els metges del sistema públic puguin declarar la sospita d'una contingència professional. En l'acte d'aquest matí s'ha fet un minut de silenci per recordar els morts en accidents laborals i recalcar que és inadmissible que la gent perdi la vida mentre intenta guanyar-se-la honradament. Des d'aquest sindicat, des de Comissions Obreres, es vol recordar que tots els diferents plans d'actuació que ja s'estan duent a la pràctica i a terme encara hi ha moltes mancances a la previsió dels riscos laborals i a la prevenció de les malalties professionals. En aquest sentit, el sindicat continua treballant per assolir l'objectiu de 0 morts per accidents a la feina. Tenim una llei molt bona al nostre país, però el que volem és que aquesta prevenció sigui de qualitat i no estigui solament al paper, sigui una cosa burocràtica, sinó que tingui en compte les condicions de treball de les persones i també una actitud de l'administració més forta de cara a les empreses que no compleixen aquesta normativa. I en aquests moments s'està celebrant el ple ordinari corresponent aquest mes a l'Ajuntament de Sabadell. Entre els punts previstos i més destacats a l'ordre del dia, l'estudi de detall d'ordenació de volums pel que fa a un nou equipament sanitari o assistencial. Està previst que aquest equipament es construeixi davant del Parc Central del Vallès i consti d'una residència per persones a la tercera edat i dependents, així com pisos tutelats també destinats a aquest col·lectiu de la gent gran. Pel que fa a les propostes i mocions dels diferents grups municipals, hi destaquen les de caràcter mediambiental, com la proposta de l'Entesa per Sabadell de crear un cens municipal pel control de les piscines, o la d'Esquerra Republicana, que demana que s'elabori una normativa al voltant de la pràctica mediambiental en els actes i les festes populars. Cal recordar també que un dels temes de més actualitat dins el panorama polític de Sabadell és el de les infraestructures. En aquest sentit, la coalició socialista Iniciativa per Catalunya Verds ha demanat obrir un concurs per dotar les diferents estacions dels ferrocarrils de la singularitat arquitectònica i Convergència i Unió reclama agilitzar el tram Terrassa-Sabadell de l'autovia B40. L'aprovació en el Consell de Ciutat per part de les entitats del document a dia d'avui, cal dir que la Generalitat ha tret a consideració pública, a exposició pública i per tant a consideració de les administracions la revisió del Pla Metropolità. En aquest document, que treballa temes de caràcter mediambiental, aspecte que recull de manera important el Pacte per les Infraestructures, recull els creixements urbanístics i també les infraestructures de mobilitat. Pràcticament recull, en el document de la Generalitat, es recullen les propostes que es van fer des de la ciutat de Sabadell o que estan en l'acord d'infraestructures. Gran èxit de la jornada Portes Obertes descobreix Sabadell. Més de 5.500 persones van visitar els 17 edificis emblemàtics de la ciutat que van romandre oberts al públic aquest dissabte passat. I és que la jornada ha complert totes les expectatives, ja que no només ha apropat als ciutadans la història i la riquesa patrimonial de la ciutat, sinó que l'activitat ha anat una mica més enllà, amb la visita també de nous projectes i nous equipaments que s'estan impulsant actualment, com per exemple